L'alcalde de València, Joan Ribó, ha anunciat en el seu discurs en el debat de l'estat de la ciutat que la plaça de l'Ajuntament serà per als vianants, que el parc central s'obrirà abans de falles i la posada en marxa de la llei de capitalitat. Tres propostes que el primer edil ha aprofitat d'esta cita que portava dècades sense celebrar-se per a fer-les públiques. Ribó ha donat així un cop d'efecte en la seva al·locució i que ha utilitzat per afirmar que l'economia funciona, ja que s'ha reduït fins als 10 dies el pagament a proveïdors, s'ha rebaixat el municipal en un 75% i s'ha invertit un 80% més que en els últims tres anys. El primer edil també ha fet balanç de la seva gestió turística i ha recalcat que no pot haver un creixement turístic il·limitat i que cal avançar en la diversificació per a no generar problemes, al mateix temps que ha apostat per una taxa turística per a financiar la sobrecàrrega sobre els serveis municipals i solucionar els excessos dels apartaments turístics. Joan Ribó també ha destacat que la plantilla de l'Ajuntament ha crescut i ha defensat el canvi de rom propiciat pel seu equip de govern cap a una ciutat de projecció cultural, festiva i turística enfront del passat fosc en què es coneixia per una oda al balafiament i actituds corruptes.